l'heroïna del món, que ve a salvar la humanitat a través de les seves polítiques com una força pel bé, que es diu. Una manera de força pel bé. És la idea que Europa ha pres de la història, que és més sàvia que la resta del món, i llavors escampa la seva saviesa. Aquesta és la idea. Aquesta és la idea, és a dir, aquest és el mite d'Europa com una força pel bé, que és allò, en anglès seria the force for good, que en diuen ells, és a dir, Europa està creada per... Una força benèfica. Una força benèfica, una força benefactora... No egoista. No egoista, però clar, això està bé... I això es ven de cara en fora i de cara en dintre. I de cara en dintre. Si els alemanys ho venen de cara en dintre... Però no només els alemanys, és tot les elits europees ho venen de cara en dintre... De cara en dintre, sí, perquè això també ho fa França, també ho fa tothom, No, perquè fins del que hem dit, Alemanya no acaba de trencar el sistema que regia Europa abans de les dues guerres mundials, sinó que s'hi adapta fent aquesta política... La unificació alemanya. I després la Unió Europea s'hi adapta, diguem, amb aquest discurs, diguem, bonista, i de dir, jo no us mossegaré, només controlaré el vostre mercat. I deixeu-me que amb la política econòmica el meu país no se m'esvaloti. Llavors, exacte, els estats, diguem, circundants, que han estat molt desgastats per les dues guerres mundials, les elits, diuen, bé, els nostres imperis se'n van a la merda, conservem això. I en el fons no deixa de ser una aliança d'elits europees que entre elles es reparteixen el quotal. És un procés de les velles elits europees. De top-down total. La Unió Europea és des de baix no s'ha construït. La construcció és de dalt a baix. És molt estatalista, és molt de poder vertical de baix cap a... Per això no acaba de funcionar. Per tant, es reparteixen això i aleshores és de dalt a baix us venem la moto que això és la pau perpètua. És a dir, ciutadans d'Europa que us hem enviat a les guerres 2 vegades en un segle, ara ja no us tornareu a matar mai més, perquè ara ja hem vist la llum i ara farem aquesta cosa a la qual vosaltres viureu en pau. I aleshores això mateix ho trasllades a fora, dir, hem vist la llum i ara... Som un exemple. De fet, existeix un camp que es diu el normativisme, el normativisme, que és el d'un exemple de. O sigui, Europa com un exemple de. I aquesta és la seva força geopolítica principal. És la seva força geopolítica principal perquè ven a través de les idees, dels símbols i de l'espai, diguéssim... Del relat ideològic. De fet, està teoritzat això, que diuen és the normative, en termes anglosaxons seria the normative Europe, no? Europa com un model a exportar. Normatiu, com un model normatiu. Normatiu, que exporta marcs legals, exporta processos de democratització, això ho intenta exportar a l'Àfrica, a parts d'Àsia, sobretot a l'Àfrica, perquè és la que té més... és la que ha dominat més temps, se la van partir els anglesos. I més caos ha generat en l'època imperial dels estats europeus, llavors han intentat arribar ja d'una nova manera, exportant les seves normes mediambientals, de principis democràtics, de divisió de poders, tot aquest tipus de coses, ho han intentat, i això és una forma de poder, és el famós soft power. Però és el poder tou, però que ve recolzat per un poder dur que és l'OTAN, i aquí és el que ens falta per explicar. No, perquè l'OTAN... O els Estats Units, perquè això qui ho paga? Això es pot fer perquè la seguretat dins Europa fins a la caiguda de l'imperi soviètic la pagava els americans. I després qui la paga? Fins ara l'ha seguit pagant els americans, per això ara hi ha un gran debat de que els americans no estan d'acord amb com s'està, diguéssim, desenvolupant la OTAN. I de fet els americans ja estan buidant la OTAN per dintre i estan recuperant els tractats bilaterals entre els països que els interessen, per exemple... D'Europa. Per exemple, Polònia. Polònia i Bulgària, em sembla que i Hongria, no sé si també, i una de les repúbliques bàltiques també. És a dir, ara estan buidant la OTAN perquè se'n donen compte que està bloquejada per Alemanya, està bloquejada per França... Però França, curiosament... I de fet està bloquejada per França. Però de fet, els Estats Units el que volia originalment era integrar França a la OTAN. Sí, i ara ja hi ha renunciat absolutament i diu... Ara, tal com està, diguéssim, la situació actual, se'n donen compte que l'OTAN és més un impediment que una solució a la lluita geopolítica global i en aquest cas i davant sobretot de l'agressivitat posterior dels russos actual, que l'agressivitat ara dels russos... De xinos? No, però dins Europa jo parlo. Dins Europa és una conseqüència legal perquè l'OTAN ha arribat fins a la seva frontera, és a dir, només hi ha Bielorússia que ho aturi. Però Ucraïna, clar, ja no està... De fet, la guerra d'Ucraïna és una resposta a l'agressivitat d'Occident en termes de poder militar dur de l'expansió de l'OTAN fins a les repúbliques bàltiques. Llavors els russos s'hi han tornat, i llavors la guerra, l'annexió de Crimea i
I la guerra d'Ucraïna respon a això. I això llavors com es resol dintre d'Europa sense els Estats Units o amb aquesta nova fase? D'alguna manera és que els Estats Units segueixen sent importants. És a dir, amb el relat que teníem, amb el relat que ha construït la Unió Europea... No, per això s'està desfent la Unió Europea. S'està desfent perquè dintre, ja no, amb les polítiques econòmiques, ja no garanteix aquesta igualtat famosa que està dins els tractats, perquè això de les llibertats i la igualtat, solidaritat i el benestar, això està dins els tractats de la Unió. Clar, sí, que per tant Alemanya hauria de regalar hauria de donar diners... Hauria de donar o carregar-se les elits dels països perquè aquestes elits no segueixin xupant a costa de les seves poblacions. Cosa que també seria agressiu, clar.